Em dic Mela, sóc escriptora i activista feminista. També sóc la organitzadora i creadora de l'exposició El arte oprimido es femenino, que podreu veure a Espai Jove Casa Sagnier del 4 al 16 de març. En aquesta exposició trobarem obres de més de 50 artistes censurades per Instagram. La meitat d'aquestes obres han estat eliminades per Instagram i l'altra meitat són obres que critiquen directament la censura. Perquè queixar-nos a les xarxes ja no servia de res, Instagram no canviava les normes comunitàries, llavors ens havíem de queixar de cara al públic i crear projectes grans. El primer cop que vaig conèixer la censura de primera mà va ser l'estiu passat, quan Instagram em va eliminar 2 publicacions, i va ser quan vaig decidir que havia de fer algun projecte sobre la censura, perquè queixar-nos a les xarxes ja no serveix de res, i vaig decidir que havia de fer alguna cosa, i és quan va néixer el projecte de crear una exposició amb les obres que Instagram ha eliminat. Crec que les persones que estan d'acord amb aquestes normes comunitàries i la censura d'Instagram, sobretot la gent jove que està d'acord i que està denunciant moltes de les nostres obres, és perquè senten una mena d'odi cap a la nostra lluita, cap a la nostra capacitat de crear a partir de la llibertat. I crec que no entenen la importància de crear a partir de la llibertat en la lluita feminista. Suposo que podria dir que el meu objectiu és que Instagram canviï les normes comunitàries o que ja no es censuri el cos, com diu Instagram, femení, entre cometes. Però crec que realment un dels petits objectius d'aquest projecte és poder viatjar i mostrar aquestes artistes, aquestes obres i aquesta necessitat de poder crear amb llibertat i sense la censura masclista i transfoba d'Instagram. Soc la Mela Putossuda i no us podeu perdre l'exposició El arte oprimido es femenino, que acull l'Espai Jove Casa Sagnier del 4 al 16 de març.